El programa Bossa d'aquí ha aterrat al Bages. Les escoles La Salle Manresa i el Païdors de Sant Fruitós de Bages han estat reconeguts per la seva bona feina al menjador. El cantant Triquell ha estat l'encarregat d'entregar el diploma que acredita la bona feina i dur l'eufòria als dos centres escolars. Dic que estem molt contents, per, evidentment, per viure doncs, aquest dia. En primer lloc, doncs, pel reconeixement que ha rebut la nostra cuina per fomentar doncs, el que és el producte saludable i el producte de proximitat. I en segon lloc, doncs, l'expectació que ha generat amb els nens i nenes, amb la il·lusió doncs, que viuen aquest dia de l'arribada doncs, d'en Triquell. Als nens els va fer moltíssima il·lusió quan els vam donar la notícia. A les famílies també ens van rebre amb molta il·lusió. I el que hem fet doncs, és preparar unes preguntes per al Triquell, preparar una pancarta a l'hora de dinar i organitzar-nos de la millor manera per quan ell vingués. Molt contents. Els alumnes han pogut gaudir d'una bona estona amb en Triquell. L'artista, però, també ha volgut aprofitar la seva visita al Bages per comprovar si a les escoles es menja tan bé com diuen. Bossa d'aquí busca premiar les escoles que aposten per l'alimentació saludable de temporada i proximitat al seu menjador. I ho fa de la mà d'artistes reconeguts del panorama musical català. És molt important que a les cuines de les escoles es tingui en compte això, no? Que és bo que utilitzem productes de qualitat, productes de proximitat, productes dels nostres hortolans del Poal, de Viladordis, productes al final de casa nostra, que ajuden a que fem una alimentació també molt més equilibrada pels nois i les noies de les escoles, però a més que consumim producte de casa. Sembla supernecessari donar veu als productes de proximitat, el menjar saludable i que ja des de petits el que es mengi sigui de qualitat, que és quan se'ns està desenvolupant tot. I aquí estem, intentant donar veu a això, proximitat i menjar de qualitat. El programa rodat a La Salle forma part de la nova temporada del Bossa d'aquí, que s'emet a Canal Taronja i a totes les televisions digitals independents, temporada que està prevista per la propera primavera. Precisament, el Bossa d'aquí ha estat nominat com a millor programa de televisió local als Premis Zapping, que se celebraran aquest divendres a la nit.